Podcast C2 català.cat, episodi 12, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Hola de nou, ja tornem a ser aquí una vegada més al podcast de C2 català.cat. I avui ho fem amb un repte morfosintàctic. La dinàmica és ben senzilla. Fes de detectiu i troba els 5 errors morfosintàctics que, com t'expliquem al nostre curs de c2català.cat, són d'allò més freqüents en els exàmens que nosaltres, com a examinadors, avaluem. I d'aquí uns dies, en el proper episodi, et farem saber quins 5 errors hi ha al text que et llegiré a continuació. Què? Comencem? Som-hi? Vinga. Benvolguts i benvolgudes. En primer lloc, donar-vos les gràcies per poder-me donar l'oportunitat de participar en aquestes jornades sobre l'assertivitat. Considero un gran encert el tema que heu triat aquest any com a nucli de totes les activitats que portareu a terme des de la vostra associació. Any rere any, des de que vau començar a portar a terme la iniciativa d'organitzar una setmana d'activitats vàries a l'entorn d'un tema central, us heu anat superant. I aquest any hi ha tocat el torn a l'assertivitat, a la capacitat d'expressar sentiments i pensaments de manera lliure i segura, sense negar o ferir a les persones que pensen diferent, ni trepitjar-los els seus drets. Un tema amb el que sempre m'he sentit compromès i avui més que mai. Insisteixo, moltes gràcies. Què tal? Com ha anat? Quants n'has caçat? Torna't a escoltar l'episodi les vegades que et faci falta per identificar-los tots. I si cal, comparteixeu amb companys i companyes perquè et donin un cop de mà. Iep, que això no és tot. La cosa no queda aquí. Si t'atreveixes, comparteix-nos a Twitter quines són les errades que has caçat. Hem creat un compte a Twitter, aquí faig un petit parèntesis, compte amb compte, En aquest cas, compte va amb P. Això us hem explicat en un episodi anterior, així que si no l'has sentit, tenim a fer-ho. Bé, el que estava dient, que tenim un compte a Twitter i li volem treure tot el suc. Te'l deixem enllaçat a les notes de l'episodi o pots buscar-nos a Twitter amb el nom de @C2català i dir-nos, fer-nos saber quines errades morfosintàctiques has trobat. I bé, si no, no et preocupis perquè nosaltres te les direm al proper podcast, el 13è. Si creus que estàs aprenent, no et perdis cap episodi i subscriu-te al nostre podcast i comparteix-lo amb qui creguis qui pot estar interessat. I si tens dubtes o en vols saber més, entra a c2català.cat on hem creat un curs complet en què t'ensenyem els trucs per aprovar el C2. Evita els errors més habituals que cometen els examinants. Vine a l'examen ben preparat. Fins la propera!